dels llocs preferits per mi són els lavabos públics, no? Per molts motius, no? Hi ha molts elements, no?, que per mi em motiven, no? Com pugui ser la llum que hi ha, aquella olor forta, no?, que es respira, perquè jo no distingeixo entre pudors i no pudors. Per mi hi ha una olor suau o olor forta, no? I sobretot el que més em motiva és aquesta falta d'intimitat, aquest constant entrar i sortir de gent, no?, que aquesta manca d'intimitat m'estimula, no? També em passa molt sovint que en un sex shop pots fer amistats, coneixences força interessants. Muéstrame lo último que tengas. Siempre estoy en la novedad ultimísima que os haya llegado. ¿Eso es lo último que tienes? Sí, lo último que ha llegado. A ver. Vale. Pero son maduras, pero tienes de más viejas, o sea, de grannies, ¿no? De abuelas prácticamente. Esta, por ejemplo, es que me gusta, me gusta la diferencia máxima que puedas hallar entre la mujer muy, muy madura. Esta, por ejemplo, yo las encuentro demasiado jóvenes. Demasiado jóvenes. Esta está mejor, pero búscame una, pues entre 70 años y 25, ¿no? Que haya una diferencia notable. Porque es que si no, para lo que yo lo necesito, no me... De esas tenemos algunas en programación, porque como gusta mucho, entonces se colocan en la parte de cabinas, que es la programación que se pasa semanal. Pues tú me das... El hecho de trabajar en un sex shop te ayuda a conocerte a ti mismo y saber que puedes experimentar con muchas cosas. O sea, el hecho de que tengas una gama impresionante de productos te abre las puertas a probar y saber hasta dónde puedes llegar. Entonces, el simple hecho de probar hasta un lubricante te enseña esto, que hay más cosas que te pueden estimular. No simplemente con penetración o simplemente con una felación. Me han llegado casos extremos donde hay chicos que tienen ciertos problemas y yo ya les puedo recomendar con muchas bases y conocimiento algunos productos para solucionar ciertos problemas que se les presentan. Normalmente la pornografía que nos llega de Alemania es muy especial, como sí. El tipo de caviar, el tipo de pis, exactamente. El tipo de... Tú cuando dices caviar te refieres a la coprofagia, sí, a las caquitas. Sí, sí, exacto. Eso también ejerce una fascinación que a la gente le cuesta admitirlo, ¿eh? Pero es uno de los productos que más se venden aquí en la tienda. Evidentemente. O sea, es muy buscada la parte especial, sí. Como la parte de bizarre, la parte de pis y la parte de caviar. Sí, esto yo me inclino a pensar, después del tiempo que llevo consumiendo pornografía, que los alemanes son los mejores en esta especialidad. Una de les altres coses, vull dir, que poso en pràctica sempre que puc, és la pluja daurada, no? Que se'n diu la lluvia dorada, no? Vull dir, el sentir aquella pixarada càlida, llarga, no?, per sobre el teu cos. Esclar, això costa d'explicar obertament, perquè la gent no ho entén, no? D'entrada diuen, que és porc. No, perdoni, que és porc. O no, escolti, o no. Vull dir, vostè ho ha provat? Vostè, quan senti la satisfacció, no?, el plaer de sentir l'orina per sobre el seu cos, l'orina d'una altra persona, evidentment, llavors parli, llavors digui'm que és porc, però mentre no hagi experimentat, jo trobo que com a mínim el benefici del dubte se m'ha d'atorgar, no és cert? A mi el sexe real no m'atrau, no m'agrada tant, doncs, com el sexe que puguis trobar en pel·lícules o en vídeos, perquè aquestes coses, per exemple, a la vida real no passen, no és cert? Vull dir, el sexe a la vida real té poca imaginació. En canvi, doncs, aquí és molt més estimulant, no? Aquí teniu, per exemple, aquesta doble invasió, ciència-ficció, evidentment. Aquí s'alien els marcians amb els venusins i envaeixen doblement.
Aquesta, Transsexual Prostitutes, aquesta van arribar, fixeu-vos bé, al número 41, i a partir d'aquí se'ls hi van esgotar les idees. Jo he vist les 35 o 36 primeres i estan francament bé. Aquesta és una pel·lícula, El Follagallines, que jo la trobo interessantíssima, perquè té unes connotacions filosòfiques dignes de mencionar, verdaderament remarcables. Fixeu-vos bé que el protagonista, un cop ha consumit l'acte amb la gallina, el que fa és menjar-se-la. Aquí es veu perfectament, se la menja. Què és això? Per mi és un acte d'amor sublim, és un acte litúrgic, religiós. A moltíssimes religions, una de ben propera a la nostra, també es produeix, no? Vull dir, aquest menjar-se el Déu en el que creus, no és cert? És fer aquesta comunió, aquest lliurament tan íntim, aquesta estimació sublima. També remarqueu una mica la ronyonera que porta el protagonista i les sandàlies que es marca. Aquí ho teniu tot. Verdaderament interessant, vull dir, per fer un estudi antropològic, sociològic i polític, si voleu, cada pel·lícula dona per molt. Tienes un mensaje de... Hola, ¿qué tal? Estoy buscando nombres. Muy interesante. Hello. Hello. ¿Qué tal? Muy buenas. ¿Hablamos? Sí. Sí. Responder, di uno después de la... Bueno. Uno. Graba tu mensaje después de la señal. Hola, soy Josep y quiero que me escuchéis. Tu mensaje ha sido enviado. Soy Ramón, busco una mujer para conversación caliente. Hola, me llamo Josep. Hola, me llamo Miguel y busco un señor dotado. Atención. Graba tu mensaje después de la señal. Es imposible. Toda la pasión se me ha desvanecido. No, Marta, estoy hasta las narices de tu voz. Venga, amor, un beso hasta ahora, anotar. Nada, sois... Di uno después de la señal. Para no responder, di dos. Para volver a escuchar, di tres. És impossible. És impossible fin de llamada. Fin de llamada. Perquè és impossible. Sois el antídoto de lo erótico. Jo el que verdaderament necessito és que m'escoltin a mi. I és impossible. És molt més fàcil arribar a tenir una relació sexual, física, no? amb aquesta gent, que no que t'escoltin els teus problemes, És desesperant. És desesperant. Jo és que he arribat a pensar que l'única cosa que els motiva és l'interès econòmic. Una altra de les meves passions és la guerra, concretament els relats bèl·lics, no? Jo tinc les obres completes, les assanyes bèl·liques. Hi ha pols aquí perquè casa meva és com una casa de putes. Aquí teniu, per exemple, a mi, els tancs, tots aquests dibuixos violents, m'inspiren. Agressivitat continguda, no? Frenada, no? Una agressivitat encadenada, podríem dir. Tot això em ve, jo de petit, que m'agradaven molt les assanyes bèl·liques. Clar, jo sóc fruit d'una època molt violent, no? Vull dir, la postguerra. Els cossos que salten pels aires. Jo ho tinc gravat aquí, no? És la meva literatura més immediata. Clar, després un es va refinant i doncs ja passa d'aquesta cruesa de les imatges, de les afanyes bèl·liques, aquest refinament del Marquès de Sade, podríem dir. El plaer que et proporciona un erotisme qualsevol, aquest plaer, aquesta sensació d'un benestar, no és cert?, d'una culminació. Bueno, no sé si m'enrotllo massa, però
En definitiva, el que intenta fer la pornografia és això. És fer visible el que aparentment és invisible, com pugui ser el plaer. Aquesta sensació que no es pot ni veure, ni tocar, ni tastar. La pornografia la fa visible, la fa real, li dona cos, volum, forma, plàstica. És el que dèiem, Sí, sí, más fuerte, más fuerte. Oh, córrete conmigo, vamos, córrete conmigo. ¿Quieres, cariño? Sí, sí. Acaricia los huevos. Cuerda. Oh, sí, me voy a correr. ¿Te gusta tocarme el agujero, Villina? Ahora te lo haré yo a ti. Me mojaré el dedo y te lo meteré entero. Hazlo, sí, por favor, hazlo. Por favor, dame tu mano. Estoy muy caliente, no puedo más. ¿Qué penetra tienes? Ah, ah.